Doncs aquest quadern de passatemps històrics, segurament dels llibres que he fet, és el que el títol no enganya, és el que menys enganya, perquè ofereix justament això, en un moment en què hi ha molts quaderns, molta oferta editorial de quaderns de passatemps per adults, per passar sobretot l'estiu, no? Doncs en aquest cas Columna, grup 62, per un editor amb qui ja he treballat anteriorment, em coneixia i sabia que treballo al programa En Guàrdia de Catalunya Ràdio i que per tant podia encarregar-me de fer uns passatemps que el que fan és repassar la història de Catalunya des de les pintures rupestres fins a la Rosalia. Per tant, el ventall és molt ampli i intentant que hi hagi molta varietat d'èpoques, doncs això, el que deia, des de la prehistòria, evidentment, antiguitat clàssica, edat mitjana, moderna, segle XIX i XX, doncs anar saltant d'èpoques. A mi m'agrada dir que són passatemps, però que també són passasegles, perquè d'una pàgina a l'altra vas canviant d'època, també intentant oferir un ventall molt ampli de passatemps. Aleshores, aquí trobem els típics, sopes de lletres, mots encreuats, que ha estat un repte perquè no ho havia fet mai, jeroglífics, anagrames, 7 diferències, no? Perquè també en el llibre és molt important l'aportació del Guibo, que ha estat l'il·lustrador i que ha fet que el llibre sigui molt vistós, visualment molt bonic, no? I també hi ha alguns passatemps que són molt visuals, n'hi ha un parell de buscar coses entre un munt de gent, a l'estil d'On és Wally, un altre clàssic, no? I per tant la gent el que hi pot trobar és això, pensat per a una audiència adulta, sobretot, però que també es poden fer en família, per dir-ho així, i així de pas la canalla o els adolescents potser els hi queda alguna cosa, doncs per entre tots aprendre i recordar coses de la història de Catalunya, doncs com et dic, en passatemps molt variats. I ara el llibre joc per adults és, com et deia, una tendència editorial a l'alça claríssima i segurament fa gràcia pensar que una generació que amb els Vacaciones Santillana de fa anys doncs potser no els omplíem o no passàvem de la tercera pàgina, en canvi ara doncs sembla que li hem agafat la falera de fer-ne, no? I potser això de rebot també ha afectat els més petits, perquè ara sí que veig que els fan molt, o com a mínim, pel que puc parlar per experiència pròpia, doncs jo tinc una filla que ara té 7 anys que l'estiu passat va fer 2 quaderns, no un, que ja quan era petit jo això no ho hauria fet ni de broma, no? En canvi ara sembla que ens agrada aquesta cosa, no? I els adults suposo que, a banda de que, no sé si és que ens fa retornar aquella infància, joventut en la que a l'estiu havíem d'omplir quaderns, i també és veritat que d'altra banda té l'atractiu que són uns llibres que al final fins que no els tens tu a les mans i amb llapis i goma a la mà els vas fent, doncs no estan acabats, no? Al final són com una obra a mitges, no? Que nosaltres fem unes propostes, unes preguntes, uns qüestionaris i és el lector a casa seva o el jugador, si es pot dir així també, el lector-jugador, el que ho acaba completant. Doncs va ser un procés d'anar pensant diferents episodis històrics importants, però ara tu parlaves molt bé de coses que a vegades queden més ocultes a la història de Catalunya i una que aquí d'una manera molt intencionada s'ha volgut destacar és el paper de les dones, no? Perquè, com es diu a la introducció del llibre, al final no és que la història l'escriguin els vencedors, és que l'escriuen els tios també, els tios amb pasta o amb títol o amb les dues coses, no? I aquí hem intentat anar una mica més enllà, sí que és veritat que òbviament parlem de dones que han destacat per alguna cosa, però que normalment potser no se les anomena tant, no? L'exemple molt clar de l'edat mitjana és Ermessenda de Carcassona, que va ser una dona amb molt de poder, però que potser no recordem tant com Jaume I, que el tenim molt més clar, no? O Pere III. I per tant, doncs hem volgut posar en valor aquestes dones amb un parell de passatemps que elles mateixes es presenten en forma d'endevinalla, rimada, no? El mateix que tantes vegades de petits resolíem, no? Doncs per això, per intentar posar-les en relleu. Per tant, aquest és un dels punts, un dels eixos que jo he volgut destacar en el llibre, no? Intentar no perdre mai de vista el punt, doncs, l'aportació femenina a la història de Catalunya, no? I després és anar completant, el que et deia, anar equilibrant èpoques, perquè al final sempre és més habitual, o potser hem romantitzat més l'edat mitjana i tenim més clara l'edat mitjana, o potser l'època romana també ens atrau, i per raons òbvies el segle XIX i XX ens queda molt a prop, però després hi ha èpoques que sempre és més difícil parlar-ne, la prehistòria, l'edat moderna, tot i que hi ha molta cosa de la qual parlar, hi ha els bandolers, i sembla que a vegades queda com més oblidada, que queda com encaixada entre èpoques que ens criden més l'atenció. I al final és fer-te un llistat, fer-te un llistat de quin tipus de passatemps vull fer, quin li encaixa millor en aquesta època històrica, i també anar-me fent, que això tenia un document on anava posant de cada època quins passatemps hi havia. Alguns són, inclouen totes les èpoques, no? Perquè hi ha jocs que per les seves característiques ens parlen de moments diferents en el mateix joc. Però n'hi ha d'altres que sí que estan centrats o en l'edat mitjana o en l'antiguitat clàssica, i llavors jo m'anava fent un llistat per veure que no se'm descompensés i que no n'hi hagués més d'un que de l'altre, tot i que al final és obvi que hi ha algunes èpoques
que dominen el que et deia, edat mitjana, segle XIX i XX, no? Però vaja, hem intentat compensar-ho el màxim possible. És obvi que la història de Catalunya està molt marcada per la política i per la guerra, que al final no deixa de ser política portada a l'extrem, no? Com sabem també ara actualment, de fet, no? Per tant, hi ha moltes referències a la Guerra dels Segadors, la Guerra de Successió, hi ha un passatemps en què hem de situar diferents batalles en les moltes guerres que hi ha hagut aquí, perquè jo n'he dit dues, però és que n'hi ha hagut moltes més, arribant a la Guerra Civil, però abans hi ha les guerres púniques que també passen per aquí. És a dir, hi ha molta guerra, no? També hi ha molta política repressiva, on, per exemple, en un passatemps demanem de les mesures que es van implantar per prohibir el català, quines són de Felip V i quines són de Franco, no? És a dir, que hi ha política, però és veritat el que tu dius, perquè al final la història ve definida per molts altres àmbits socials i culturals, no? I clar, no podem fer un quadern de passatemps històrics sense parlar de pintura, com també hi ha un passatemps que hi fa referència, de cinema, que no deixa de ser una cosa que per feina meva sempre he estat molt vinculat i m'agrada poder fer picades d'ullet. Hi ha referències de tot tipus, doncs això, el que et deia, a la cultura, al paper de les dones. Hi ha moltíssimes referències que intentem que no siguin només, com tu deies, les purament polítiques, no? Em sembla que la història seria incompleta si només depengués de la política. El contacte va ser molt virtual perquè ell és d'aquí, però ara per motius familiars viu a Màlaga i per tant va ser un contacte molt de correus, no? Però el procediment va ser que normalment jo anava pensant els jocs i els passava amb algun suggeriment d'il·lustració, però que era lliure. Després ell ha sigut molt autònom a l'hora de crear les il·lustracions. I hi ha alguns jocs en els que la seva aportació creativa ha sigut total. El que et deia de buscar personatges, sí que jo li vaig passar la llista de personatges que calia trobar i on, no? Perquè són dos situats molt concretament, un al port d'Empúries, en l'època grega, en l'època de l'antiguitat clàssica, i l'altre a la plaça de Sant Jaume, el dia que Tarradellas deixen el seu famós Ja soc aquí. Ell tenia aquestes normes, però a partir d'aquí ell ha pogut crear, fins al punt que si ja veureu, si fullegeu el quadern, que a banda del que jo li vaig demanar de buscar amb llista, ell ha afegit molts altres elements extravagants a la imatge, no? I un altre que li ha permès jugar molt, que també apareix en dues ocasions, són 7 diferències. En un cas, amb una cova on s'estan pintant unes pintures rupestres, i en un altre els 4 gats, el mític local on es reunien Ramon Casas, Rossinyol, Picasso, no? Jo no li vaig dir, en aquest cas, doncs aquí cal que en un dibuix hi hagi una tassa de cafè i en l'altre un encenedor. Això no li vaig dir. Això ja va ser una creació seva absolutament i, com et dic, la seva aportació va ser bàsica per acabar de completar la proposta del llibre. En la majoria de passatemps és veritat que evidentment el text i la idea i el tipus de passatemps sí que ho vaig decidir jo, però després ell, a partir d'això, va tenir un cert marge per crear, i en alguns casos, com et deia ara, per crear gairebé del tot el que és el joc, no? La veritat és que no vaig consultar directament cap historiador. És veritat que per la feina que faig a L'Enguàrdia sí que en conec els quals podria haver recorregut, però al final la idea ha sigut intentar contrastar tot el que apareix, sent conscient de que, igual que jo, per crear els jocs he hagut de consultar fonts, fonts complementàries, és probable que els lectors també ho hagin de fer, no? De fet, tu ho deies abans, és molt difícil, jo crec, que algú resolgui tot aquest quadern sense mirar les solucions, que hi són, o sense anar, preferiblement, abans de buscar les solucions, buscar-ho a internet, amb algun llibre que tinguin per casa, alguna enciclopèdia que no hagin aconseguit col·locar en cap llibreter de vell, perquè les enciclopèdies pobres ara ja sabem que no les vol ningú, no? Però sempre en queda alguna a casa, no? Per tant, també en la introducció ho dic, no? Desafio la gent a ser més romàntics encara i a consultar-ho amb un llibre, no? Per tant, sí que he intentat contrastar-ho tot, no he anat directament no he anat a molestar cap historiador en concret, però sí que és veritat que hem intentat, i evidentment en un procés editorial sempre hi ha gent que revisa que no hi hàgim dit cap bajanada, crec que és el cas, crec que no n'hem dit cap, i que el que et deia, els jocs es poden resoldre buscant en altres llocs, alguns no, alguns són més fàcils, i per tant el que sí que intentem és que el joc sigui més fàcil o més difícil, doncs el que digui, sigui com sigui, estigui mínimament contrastat històricament, això sí. El volum 1 el va posar el Columna en una mostra de confiança en el projecte, cosa que agraeixo i que celebro. Després, afortunadament, aquest volum 1 en vendes està funcionant bé, hem entrat a les llistes, amb tot el que sabem que és d'orientació i que de vegades són poc científiques, les llistes, però hi som, i això hem de celebrar-ho, i per tant la intenció és que sí que hi hagi
finalment, més o menys confirmat, hi hagi un volum 2 de cara a l'estiu que ve, no? Per tornar, doncs això, espreme'ns al cap, nosaltres primer fent-lo i després la gent que el tingui per resoldre'l, no? Però que vaja, que entre tots puguem seguir destacant èpoques importants de la història de Catalunya i això, jugar, somriure de tant en tant i aprendre. Per tant, en principi, tot sembla indicar que sí que hi haurà volum 2, afortunadament. El que m'està passant aquests dies és que, òbviament, ja comences a pensar-hi i ja et van venint idees, no? I l'altre dia, amb una cosa tan ximple com a la platja fent un castell amb la meva filla, ja vaig pensar que hi podia haver que no hi ha cap castell o que no hem parlat gaire de castells en el primer volum. I, de fet, ara, parlant amb tu, ja me'n ve un altre relacionat amb castells que podríem posar. Vull dir que, al final, clar, la història no te l'acabes, afortunadament, no? I d'això, la demostració és que un programa com L'Enguàrdia, on jo fa 18 anys que hi treballo i ara farà 25 anys en antena, doncs no s'acaben els temes i portem 1.300 programes gairebé, no? Per tant, sí, la idea és seguir jugant i al final tothom que fa llibres ho sap, no? Que no plegues, no és una feina de 9 a 5, no? Que estàs al carrer i de cop et ve una idea o parlant amb tu ara em poden venir coses i qualsevol idea és benvinguda. El problema és que de vegades no t'ho apuntes al moment i després què és allò? Aquest matí he pensat alguna cosa i ara no me'n recordo, no? Per tant, sempre hauríem d'anar amb la llibreteta, cosa que en el meu cas he de dir que no faig sempre.